Papes, em pica el cap. Ui, doncs anem a passar-te la pinta que encara tindràs polls. Loli, el mico de la teva amiga no para de cagar-se per tot arreu. Per què convides a ningú a viure? És que és la meva millor amiga. Jo tinc un munt de bons amics i cap està vivint amb nosaltres. Ha vingut el François. Oli. Conxi, el François no podria ajudar-te a recuperar el teu pis de mans de l'Ocupa? Podria intentar-ho. Enric, et donaria les gràcies si no sabés que ho has dit per treure-te'm de sobre. Anem! Que al final tenies polls. Tenia uns quants, però no molts. Li hem fet el tractament i crec que ja no en té. Molt bé, Lila, doncs esperem que no els hagis passat els polls a ningú. Home, doncs ara que ho dius... Ai, mare. Respira i expira. Maleït Ocupa, escolta el meu germà. La meva germana i jo l'hem denunciat. Té 3 hores per abandonar el domicili si no vol que se'l desallotgi. No marxaré. Vostè mateix el veiem en 3 hores. Era com boles de billar. Què feu tots aquí? La vostra filla ha passat els polls als nostres fills. I els nostres fills a nosaltres. Com ens els traiem? No els mateu, són animalons que viuen al nostre cap. Jordi, se m'ha ocorregut un negoci. Us traiem els polls per 5 euros. Sabia que vindríeu. Clar que ho saps, t'ho havíem dit. Aquest és l'Ocupa que molesta. Fora! No puc marxar, això diu que em quedi. I a qui prefereix obeir? Això o a la meva porra contra la seva cara? I ara on vaig? Sou els últims, ja ningú té polls. Gràcies. Quina matança, és la cosa més bona que he vist. Estel, ets la meva millor deixeble. Et concedeixo el desig de compartir la teva casa amb mi, si et sembla bé. Per descomptat, mestre. Qui és aquest? Ah, però me l'enxufes. Anem cap a casa. Això t'ho agrairà. Per què sempre em passen aquestes coses a mi? Tindràs mala sort.